La programació de la temporada setembre-desembre del Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa destaca La Barre de Molière i El Bon Pare com a plats forts de la cartellera. L'obra La Barre de Molière, sota la direcció de Josep Maria Mestres, és interpretada per l'actor Joan Pera, en un registre que se'n surt de la seva quotidianitat habitual i que pretén captar a un públic diferent a través d'una història que no deixarà ningú indiferent. El Bon Pare s'estrenarà al Festival Grec d'aquest any i arribarà a Tortosa dissabte 19 de novembre. A més, des del Teatre Auditori Felip Pedrell s'ha apostat per una nova iniciativa, el documental del mes. Cada tercer diumenge de mes es projectarà un documental a les 7 de la tarda a la Sala Petita del Teatre. La responsable de l'àrea de cultura, Maria José Bel, ha explicat que aquests documentals han estat seleccionats prèviament arran de diferents festivals internacionals especialitzats en aquest sector. És un projecte que pensem que és molt interessant. Això sorgeix del Festival Internacional de Documentals de Barcelona i a partir d'aquí ells volen donar visualitat als documentals, apropar el documental a tothom. Llavors ho van oferint a moltes ciutats, tant de Catalunya com de la resta d'Espanya, inclús Colòmbia i Xile. Per la seva banda, la regidora de Cultura Dolors Queralt ha explicat que al llarg de la temporada d'aquest any es van realitzar diverses enquestes de forma telemàtica i presencial als espectadors, per tal de saber quines eren les seves preferències respecte als horaris de les obres de teatre. Dels 291 enquestats, la majoria es mostren favorables a seguir mantenint l'horari ja establert, tot i que van sorgir d'altres propostes que s'aplicaran, com és el cas de fer alguna obra divendres a les 9 o dissabte a les 10 de la nit. Teníem una mica la inquietud de saber quina era l'opinió dels espectadors de l'auditori, dels espectadors habituals, en relació al dia i a l'hora en què programem habitualment les obres del Felip Pedrell, les obres de la part del teatre, que són, és com sabeu, divendres a les 10. La sorpresa o la constatació és que, tot i aquestes inquietuds que de vegades ens han arribat, la majoria de les persones que han respost, en concret 112 de les 291, continuen apostant per mantenir el teatre en divendres i a les 10 de la nit. Sí que és cert que hi ha algunes altres persones que s'han decantat per altres opcions, que serien en segon lloc dissabte a les 10 i en tercer lloc divendres a les 9. El Teatre Auditori Felip Pedrell també acollirà d'altres activitats com el musical de hip-hop Shakespeare con David, el ja habitual Lo Misteri de Nadal de la mà de Quico Celio, El Noi i el Mut de Ferreries, els diumenges en família o la quarta mostra de teatre amateur organitzada conjuntament des d'Òmnium Cultural i l'Ajuntament de Tortosa i que a partir d'ara serà coneguda amb el nom de Manuel Pérez Bonfill a model d'homenatge. Les entrades es podran comprar a partir de dimecres 24 d'agost. A més, per primer cop, tots aquells que desitgin efectuar el pagament de forma presencial ja podran fer-ho amb la targeta de crèdit.